Promoció de les entitats o de les persones a nivell penedesenc. En aquest cas, una activitat que consisteix en un premi de reconeixement i que convoca Esquerra Republicana a nivell local a Vilafranca, però per l'àmbit de les comarques penedesenques. Ens referim al Premi Salvador Armendares i Torrent. El jurat d'aquest premi ha escollit l'Institut d'Estudis Penedesencs com a guanyador de l'edició d'aquest 2010. El grup municipal d'Esquerra Republicana ha iniciat una sèrie d'iniciatives per recuperar la memòria històrica de Vilafranca. Una d'aquestes es basa en recordar el consistori escollit l'any 1934, que va ser expulsat pel franquisme a través del Premi Salvador Armendares. De fet, aquesta ja és la segona edició d'un premi que va començar l'any passat amb el reconeixement de l'Escola d'Estiu del Penedès com a guanyadora per la tasca de formació contínua de professors dels centres de la comarca. Enguany, el jurat ha decidit reconèixer l'Institut d'Estudis Penedesencs per diversos motius. Des d'Esquerra Republicana es mostren satisfets amb la decisió del jurat. Per tant, ens alegra molt poder donar aquest any aquest premi a aquesta institució tan reconeguda i que tanta feina ha fet, de fet, pel Penedès, mantenint una sèrie d'informació continuadament, ampliant, fent recerca i, en definitiva, engruixint el coneixement que tenim de les 3 i mitja o 4 comarques implicades en el Penedès. Un jurat, per cert, que presenta dues novetats respecte a l'any passat i que són el poeta Josep Maria Rovira i Torner i l'actriu i narradora Jordina Biosca. Els altres membres del jurat són el president d'Òmnium Cultural de l'Alt Penedès, Ricard Serra, el doctor en literatura Cesc Esteve, la professora de Llengua i Literatura Catalana Àngels Parés, l'historiador Salvador Campamà i el portaveu de la GERC de l'Alt Penedès, Roger Fuentes. El premi és una escultura que representa una ampolla de vi i que va acompanyada per una placa commemorativa. El premi no té cap dotació econòmica perquè el valor afegit és el prestigi que li dona el fet d'estar escollit per un jurat independent. Pep Calart explica el perquè de posar-li el nom de Salvador Armendares al premi. Salvador Armendares és el primer, diríem, diputat, primera personalitat de rellevància que va defensar la vegueria del Penedès, a Vilafranca primer a l'Ajuntament, quan va ser regidor, i després també al Parlament de Catalunya com a diputat. L'entrega es farà durant el sopar de la nit de la República, que es farà el proper 14 d'abril a Cal Bolet. Des d'Esquerra han avançat que la presentació anirà a càrrec d'una personalitat cultural de primer ordre nacional, però encara no han volgut desvetllar el nom, que no se sabrà fins al mateix dia del sopar.